Arriba el bon temps, la gent vol lluir una bona figura i això ho noten i molt als gimnasos de les Illes. A les portes de l'estiu es multipliquen les inscripcions a aquests centres esportius. Després de 3 anys de crisi, des del sector veuen la llum al final del túnel. El sector dels gimnasos es recupera. Malgrat la crisi econòmica, la matriculació als centres esportius creix. En temps de dificultat econòmica, molta gent opta per invertir més en salut i desconnectar fent esport. El sector del fitness es donde uno de los sectores donde menos se nota, porque la gente siempre se cuida y la gente que se cuida tiene que dar el hábito y siempre va al gimnasio. Durante el mes del año 2009 subió en un 20% más y suponemos que este año va a seguir en la misma tónica. Amb l'arribada de la primavera, la gent s'anima a cuidar-se més. Surt el sol i augmenta el nombre de persones que s'inscriuen als centres d'esport. Arriba el bon temps i la gent s'anima a fer esport. Les classes dirigides són un dels serveis més demanats als gimnasos, un sector que a partir del mes d'abril experimenta un increment notable en el nombre de matrícules. Arriba l'estiu i la gent vol lluir la millor figura. Els motius que solen dur la gent a apuntar-se al gimnàs són molt diversos. Els principals són mantenir la forma física i per salut. Pèrdua de peso, aumento de massa muscular, preparar algun deporte específico, un triatlón, aprender a nadar, aprender a correr, aumento de la autoestima, pérdida de estrés, bastante importante, aumento de la fuerza y el trabajo cardiovascular. El sector anima la gent a fer esport amb ofertes especials que incentivin la clientela. On sí s'ha notat més una baixada és en la venda de productes dels mateixos centres.